Bon dia, penya! Quant de temps? Estem al Montseny amb el meu col·lega, el Víctor. Ja l'havíeu vist a la missió fallida del Bastiments. Ara mateix té una petita apuració, el noi està buscant un lloc segur. Vinga, Víctor, tu pots! Doncs el que deia, penya, feia molt temps que no em passava per aquí. Tinc ganes d'explicar-vos cosetes, nous plans que tinc en ment per fer. Però avui que ha baixat el Víctor per veure'ns, doncs mira, pugem cap a les Agudes a fer el dinar. Bueno, ja ho tenim pràcticament tot preparat. Aquest és el dinar. Soja texturitzada, pasta vegana i escalivada. Farem un mix amb ganes de caminar una miqueta. Sí! Jo, com sempre, vaig sobreequipat. Encara que porti més pes a sobre, almenys quan estigui dalt, si fa fred, doncs tindrem més abric. Víctor, no, tío. Hola, Víctor, tío, què tal? Què passa, tio? Ja estem llestos, ens n'anem cap amunt. Anem a fotre'm un dineret. Bueno, penya, fa molta calor. O sigui que una altra vegada crec que m'he passat amb la roba d'abric, com sempre. A més, soc ruc i m'he deixat la goma de cabell i fa encara més calor. Però bueno. Vale, penya, he pogut rescatar una goma que tenia aquí, així que ara sí que noto el fresquito. Ara sí, som-hi! Sí. Ja falta poquet per arribar. Vinga! Quina vista! I allà tenim Montserrat sota el núvol de l'anticicló. Ja falta molt poc per arribar al nostre objectiu. Tens gana o què, Víctor? Sí, molta. Sí o no? Sí. Som-hi! Vale, Víctor! Zero vent, super a gust. Hem arribat, fa un sol perfecte, així que anem al lío, no? Com podeu veure, sí, allà estan fent Tampoc hi ha molta... escalada clàssica. Jo tinc ganes de venir aquí a escalar. Estic flipant, tio. Bueno, penya, hem arribat al puesto que dinarem. Hi ha una vista espectacular, però també us dic que està molt contaminat tot. Molt. Molt contaminat. What? Anem a dinar. Quina gana. Dinarem com reis,
principis o no? O sigui, el nivell és bastant elevat, Bueno, avui en el meu cas, full menjar vegà, fa 4 anys... Mira que estàs gravant, estàs vegano. Full vegà, full sa. Estic creant hate. Tio, vaig ensenyar els teus followers als meus coberts. Pam. Pam. Tan guapos. Bueno, recordeu que el Víctor és xef i jo li porto els ingredients, però la feina la fa ell. Tot? Pot-li. Està bona, Sí, s'ha de menjar ara. No, està bo, tio. Vinga, tomaquet. No vull res. Una mica d'aigua? Sí, una miqueta d'aigüeta, vale? Sacsegem i cap dins. Vale, això ja... Ojo, Ojo piojo. Recordeu, no embrutar la muntanya. Sí. Encenem el foc. Que no fa flama, tio. Que no fa la flama, aixeca. Ara. Hòstia, s'ha apagat. Tenim problemes tècnics. Vale. Perquè potser s'ofega. Clar. Doncs fem jet boil. I repartim entre aquí i aquí. Després ho posem aquí, sí. Canvi de plans. Posem el jet boil, farem la pasta primer. Cap dins. Ara sí que sí. Tenim el sofregit allà. I aquí escalfem l'aigua. I després pasta cap dins. Després barregem amb tot això i... Brutal! Brutal, sí o no? Brutal. Som-hi! Vinga. Tornem una mica. Vale, 3 minuts. 3 minuti. Oh! Canasta! Brutal. Sí! Com s'infla, Bueno, Víctor, com ho tenim, això? Buah, tio, estarà molt bo, A veure, vols que provi una? Buah, fan molt bona pinta, tio. Oh! Brutal, tio. Cuidado, cuidado. Buah, és que no sé com tens tanta sort, tio. Sembles l'Adrià. Fent una mica de Tetris. Clar, és que això es fon. És un rotllo. I menjar plàstic com que no? No fa gaire. No mola, tio. Vale. Crema? Crema, no? Ja no tinc ganes de dinar. Buah, és que fan molt bona pinta. Tapo. Sí. Ja està bé. Sí! Flipa, fent el dinar amb aquestes vistes, tio. És heavy, Imagina't dormir. Farem els raviolis de bolet amb escalivada. Llavors, així, mantenim una mica tot de verdura. Vale. Després els tortellinis els farem amb la soja aquesta texturitzada que porta en Joan. Vale. Que bueno, sembla que no, però està bastant bona. La pinta la fa, Bo? Brutal. Aviam? A veure. Trebian. Très bien. Tapem un minutet i a jalar. Bon profit, gent. Aprofiti. Bo, Bo. Saps què em falta? Una mica de pebre i sal. Sí que sí. Què tal, tio? Com estàs? Tio, quan feia que no ens veiem? És el Balandrau? Sí, el Balandrau. El vestiment. Sí, que fa 4 mesos. 4 mesos, Bueno, tio, m'alegro d'estar aquí amb tu una altra vegada. Jo també, tio. Ara sí. Tio, vaig a posar-me una mica aquí, barrejat amb aquests. Crec que ho he fet equitatiu. Uah, next level, Aquests estan encara més bons. Podria haver comprat una mica de pa per sucar. Oh, et mola, doncs, el vegano pack. Sí. Ole. Ole. Pensava que es veuria el Pedraforca des d'aquí, però no. Se m'ha cremat una altra vegada. Ja m'ha acabat. Víctor, hem dinat bé? Superbé. Però molt bé, Molt bé. Anem a recollir. La basura què fem? La tirem? La basura cadascú casa seva, Tirar-la a la basura i després a reciclar. Important! Bueno, nois, i ara sóc jo el nou youtuber. En Joan es caurà per aquí pel barranc. Tot això d'aquí, com estava, vale? Tot net. I ara ja toca marxar. Som-hi!
Bueno, penya, fins aquí el vídeo d'avui. Ens falta una miqueta encara per baixar, però contents del retrobament. Sí, molt bé, tio. Ens veurem aviat per pròxims vídeos. Gràcies per tot, subscriviu-vos al canal i ens veiem a la pròxima. What?